Per mi, l'esforç, tant en la meva vida diària com en l'àmbit professional, és una actitud, és una manera d'agafar-te les coses. I el desenvolupes en funció del teu objectiu. Si tens l'objectiu molt clar, l'esforç és molt més fàcil d'encarrilar-lo. Si ens centrem en el que és l'àmbit quirúrgic, tenim un objectiu molt clar, que és atendre tots els pacients que necessiten ser intervinguts un dia concret. Aquest dia a dia a vegades no és fàcil, tenim incidències, entrebancs que s'han de resoldre, però si tu tens molt clar que el teu objectiu és aquest, fer que tots els pacients els puguem operar, saltar per sobre d'aquestes incidències o d'aquests entrebancs és molt més senzill perquè canalitzes els teus recursos, els teus esforços per arribar-hi. A més, doncs, aquest últim període de temps que malauradament ens ha tocat viure, tenim altres mostres, no, d'esforç que els professionals de l'àmbit quirúrgic han portat a terme, no? Els ha tocat reconvertir espais que servien, no, per operar aquests pacients quirúrgics en espais, doncs, per atendre pacients crítics. Els ha tocat canviar les seves tasques, canviar els seus horaris. I ho han fet justament perquè tenien molt clar quin era l'objectiu final, que era poder atendre aquests pacients.